Bona tarda. La taula de l'aigua, el moviment organitzat de ciutadans que defensa la municipalització del servei, reclama un impuls definitiu en tot el debat i el procés participatiu que ha de concloure abans de finals d'any quan expira la concessió de mina d'aigües. El col·lectiu en qüestió reclama la creació d'una empresa pública que gestioni el bé comú i que garanteixi un servei públic accessible a tothom. Ampliem detalls, serà després del sumari. El Consell Comarcal premia les idees més innovadores per reptes socials. Cadascun dels quatre guanyadors ha rebut 1.500 euros gràcies a l'aportació de l'obra social La Caixa. El Club Natació Terrassa ha perdut contra el líder, l'Atlètic Barceloneta, per 8-11, tot i lluitar fins al final. Els mariners van encarrilar el partit amb un parcial de 0-4 fins a l'inici del segon quart. El Centre Cultural acollirà divendres 27 de novembre l'11è concert en benefici de Prodis. L'actuació anirà a càrrec del jove pianista Marc Sumsi, acompanyat de l'orquestra Ars Mèdica. La taula de l'aigua reclama un impuls definitiu en el debat obert que analitza la fi de la concessió del servei. La taula aposta per la creació d'una empresa pública que garanteixi el servei i eviti qualsevol tall en el subministrament per motius econòmics. La taula de l'aigua, el moviment organitzat de ciutadans que defensen la municipalització del servei, reclama una reunió amb l'alcalde Jordi Ballar per a la constitució definitiva d'una comissió que tracti el futur del servei a la ciutat. En la presentació de la Carta de l'Aigua de Terrassa, una declaració d'intencions sobre el tractament del servei a la ciutat, la plataforma reclama un impuls definitiu en tot el debat i el procés participatiu que ha de concloure abans de finals d'any, quan expira la concessió de mina d'aigües. Que per nosaltres és obvi que si s'ha pagat amb la tarifa de l'aigua i s'hauria d'acabar de pagar tot allò que realment sigui imprescindible en el cicle integral de l'aigua, al final de la concessió, ha de passar a ser mans de l'Ajuntament. I realment aquest llistat encara no s'ha fet, tot i que des del nostre punt de vista és clar, i l'Ajuntament encara no ha posat la pressió suficient perquè realment Mina aporti aquesta informació. Queden pocs mesos per la finalització de la concessió, hi ha molta feina a fer i, de fet, tampoc no li estem dient a l'Ajuntament que ho faci ell sol, vull dir que, de fet, hi ha molta gent que també vol ajudar en aquest procés perquè sigui més àgil, més eficient, i si no fem una comissió tècnica que sigui participativa, és que ens estem perdent la meitat de les coses. Arran de la intervenció del comissionat per l'aigua, Joan Gaia, que va denunciar certa lentitud de Mina a entregar tota la informació per al balanç de la concessió, la taula de l'aigua considera que l'Ajuntament no ha fet prou per liderar tot el procés. Segons la taula, Mina ha exercit la concessió del servei sense cap tipus de control per part de l'Ajuntament i alerten que no admetran cap consulta sense tenir tota la informació necessària. Pel que fa a la Carta de l'Aigua, reclamen la creació d'una empresa pública que gestioni el bé comú amb principis legals, jurídics, ambientals i polítics que garanteixin un servei públic accessible a tothom, sense finalitat lucrativa i amb la protecció laboral dels seus treballadors. I sobretot que no es produeixi cap tall en el subministrament per motius econòmics. De tema, Hospital i Mútua de Terrassa figuren entre els 27 millors hospitals d'Espanya per la seva excel·lència, la bona qualitat assistencial i de funcionament dels centres sanitaris ha tornat a quedar de manifest. Ha estat en el lliurament dels guardons al programa Hospitals Top 20 que s'ha fet aquest dimarts a Madrid. L'Hospital del Consorci Sanitari de Terrassa i el de Mútua de Terrassa es troben entre els 27 millors hospitals d'Espanya. L'excel·lència, la bona qualitat assistencial i de funcionament ha tornat a quedar de manifest. Ha estat en el lliurament dels guardons del programa Hospitals Top 20 que s'ha fet a Madrid aquest dimarts. Són uns premis que atorga l'empresa IASIST i que valoren un conjunt d'indicadors assistencials i de processos de gestió de més de 150 hospitals d'arreu de l'estat espanyol. Tant el Consorci Sanitari de Terrassa com Mútua han guanyat dos premis Top 20 en les àrees de gestió hospitalària global i l'àrea de la dona dels 63 que s'han lliurat. Pel que fa a l'hospital, ja va ser reconegut en l'edició de l'any passat. Enguany ha estat guardonat també en l'àrea clínica de la dona, on el Consorci Sanitari de Terrassa destaca per tenir el percentatge més baix de Catalunya de cesàries practicades en relació al nombre de parts efectuats. Els esmentats reconeixements, també els de Mútua, posen de manifest el compromís dels centres hospitalaris locals amb l'excel·lència i l'alt nivell dels seus professionals.
I més reconeixements, la Universitat Politècnica de Catalunya, la UPC, se situa entre les 30 millors universitats del món de menys de 50 anys. Escala 15 posicions respecte a l'anterior puntuació i se situa al lloc 28 del rànquing QS Top 50 Under 50. La UPC es va situar per primera vegada en aquesta classificació al lloc 43 l'any 2013. Aquesta mateixa posició la va mantenir l'any passat. A més, es manté com a primera politècnica del sistema universitari espanyol i la quarta en general de tot l'Estat, la tercera universitat en l'àmbit català i la novena a Europa. Al rànquing publicat el passat 24 de novembre figuren altres dues universitats catalanes, l'Autònoma de Barcelona, que ocupa el desè lloc, i la Pompeu Fabra de València, el 27. A nivell espanyol, la Universitat Autònoma de Madrid és novena i la Universitat Carlos III ocupa la posició número 33. El Consell Comarcal ha lliurat els premis als quatre guanyadors del concurs d'idees innovadores per a reptes socials. Dels quatre guardonats hi ha dos que són de Terrassa, Meritxell Almirall i Jordi Pieig. En aquesta segona edició del certamen hi han participat prop de 40 persones. És el doble que l'any passat. El Consell Comarcal ha lliurat aquest dimarts els premis als quatre guanyadors del concurs d'idees innovadores per a reptes socials. Són els quatre seleccionats dels 10 finalistes que fa unes setmanes van presentar els seus projectes a la Jornada d'Innovació Social a Cerdanyola. Dels quatre guanyadors, dos són de Terrassa. Meritxell Almirall, amb el projecte d'un portal de descomptes a productes i serveis per a persones en situació de dependència, i Jordi Pieig, amb un programa per a posar en contacte joves pagesos amb pagesos que busquen un relleu generacional. Omeihel.com és una pàgina web on la gent hi podrà trobar descomptes i ofertes a productes de suport i serveis per la dependència. Una cadira de rodes amb descompte, un servei d'ajuda a domicili amb descompte, i d'aquesta manera puc ajudar una mica les famílies que tenen una persona amb dependència a càrrec. Ràdio Pagès vol posar en contacte pagesos grans que es jubilen i pagesos joves per aprofitar tot el valor afegit de la relació entre aquests dos col·lectius. És necessari que les explotacions agràries puguin continuar com explotacions locals, amb local, amb economia propera a les ciutats i als pobles del Vallès, i Relleu vol aconseguir això, connectar joves pagesos amb pagesos grans. Aquesta és la segona edició del concurs i s'hi van presentar 39 participants, el doble que l'any passat. Nosaltres el que premiem, un, és l'idea, l'idea aquesta emprenedora de voler doncs, posar en marxa una idea, per tant, doncs, l'esperit emprenedor, i en segon terme, doncs, l'àmbit social, com a través de la innovació fem i ajudem doncs, en àmbit social a les persones i a les necessitats que avui en dia doncs, molta gent doncs, té. Cadascun dels quatre guanyadors ha rebut un premi en metàl·lic de 1.500 euros gràcies a l'aportació de l'obra social La Caixa. També rebran el suport del Consell Comarcal pel desenvolupament de les idees, la consolidació del projecte i la generació d'activitat econòmica. Informació d'àmbit polític. Terrassa en Comú proposarà en el ple de novembre de l'Ajuntament, que s'ha de fer demà, la creació d'una renda social municipal. Es tracta d'una ajuda social més continuada que les d'emergència i que l'Ajuntament de La Corunya està a punt d'implementar. Caldria, però, definir quantes persones se'n beneficiarien i quina quantitat percebrien. Terrassa en Comú proposarà al ple municipal d'aquest dijous la creació d'una renda social municipal. Aquest tipus d'ajuda ja s'està estudiant d'implementar en alguns municipis com Barcelona i en d'altres com La Corunya ja està a punt de ser operativa. Es tracta d'una ajuda social més continuada que les d'emergència més puntuals. Terrassa en Comú proposa un calendari i a partir de gener comença a treballar en l'elaboració d'aquesta renda amb una comissió tècnica primer i la implicació de diversos agents de la ciutat després. L'objectiu seria aprovar-la al setembre del 2016. Caldria definir quantes persones se'n beneficiarien, quina quantitat percebrien i quins requisits farien falta per accedir-hi. El referent, amb el que s'ha fixat Terrassa en Comú, és el de La Corunya, una ciutat no gaire més gran que Terrassa. Allà es calcula destinar 3 milions d'euros a entre 500 i 1.000 unitats de convivència. Per altra banda, també això seria complementari amb les persones que actualment estan cobrant la renda mínima d'inserció, el que seria el famós PIRMI, el que passa que també ens consta que amb totes les polítiques de retallades de Convergència, de la Generalitat,
pues la possibilitat de que la gent accedeixi a la renda mínima d'inserció en els últims anys s'ha vist, diguéssim, difícils d'accedir. Terrassa en Comú presentarà 4 propostes de resolució més. Una d'elles té a veure amb inserir noves maneres de fer en el nou reglament de participació ciutadana. Que l'aportació que pugui fer la ciutadania tingui una traducció amb un caràcter quantitatiu, però sobretot qualitatiu, no? I per tant siguem capaços de traduir aquestes aportacions a criteris de programació i d'actuació el més concrets possibles. D'altra banda, Terrassa en Comú vol, juntament amb Esquerra i la CUP, que el ple faci un front comú per demanar la informació necessària a minar per al procés del canvi de concessió del servei i que es garanteixi una consulta ciutadana. També proposa canvis en el funcionament del servei de neteja. I amb Esquerra Republicana proposaran que el ple reconegui la sobirania del poble català. El ministre d'Interior, Jorge Fernández Díaz, ha visitat Terrassa, on ha mantingut una trobada amb militants del Partit Popular. El dirigent popular ha justificat l'exclusió de Convergència Democràtica en les converses sobre el pacte antijihadista que ha mantingut amb la resta de formacions. També ha recordat al govern català que acollir-se al Fons de Liquiditat Autonòmic, el FLA, és voluntari. El ministre d'Interior i candidat del PP a les eleccions generals per Barcelona, Jorge Fernández Díaz, ha mantingut aquest dimarts una trobada amb una quinzena de simpatitzants del partit en una cafeteria del Raval de Montserrat. Fernández Díaz celebra que la majoria de forces al Congrés de Diputats s'hagin sumat al pacte contra el jihadisme que signarà dijous a Madrid. El ministre, però, justifica l'exclusió de Convergència i del president Artur Mas en les converses perquè els nacionalistes es van abstenir a la votació al Congrés del febrer. Tot i l'absència, Fernández Díaz garanteix que les relacions entre la policia catalana i espanyola és bona i que el nivell de seguretat a Catalunya és elevat. Lo importante es que la seguridad de los catalanes no padezca, es por lo que yo llamé al Consejo Interior. Tenemos una realidad fluida, una relación fluida con el Departamento Interior de la Generalitat. Hay una muy fluida comunicación y colaboración con los Mossos de Escuadra y eso es lo que importa. Que la seguridad de los ciudadanos de Cataluña no padezca por los despropósitos en los que está instalado el presidente en funciones de la Generalitat. El ministre ha justificat les condicions que el govern espanyol imposa al govern de la Generalitat per prestar-li diners del Fons de Liquiditat Autonòmic. Esos recursos deben estar destinados a quien los necesita y para las finalidades previstas. Insisto, para pagar a proveedores, para pagar a los dependientes, para pagar a las personas en riesgo de exclusión, para pagar, atender la sanidad, las retribuciones de los funcionarios, la educación, y no para financiar otras cosas, y en particular para financiar cosas que están al margen de la ley y al margen de la Constitución. Jorge Fernández Díaz recorda al govern català que acollir-se al FLA és voluntari. Derrota del Club Natació Terrassa davant de l'Atlètic Barceloneta en partit corresponent a la darrera jornada de la primera volta de la Divisió d'Honor de Waterpolo. El partit es jugava aquest dimarts a l'àrea olímpica, partit avançat aquesta jornada. Després d'aquesta derrota, el Natació Terrassa és cinquè a la classificació. El Club Natació Terrassa ha perdut aquest dimarts contra el líder, l'Atlètic Barceloneta, per 8-11 a l'àrea olímpica. Aquest partit, l'últim de la primera volta, s'ha avançat a la resta d'enfrontaments de l'onzena jornada per la participació dels mariners a Europa. L'equip de Didac Kovács ha ofert una bona imatge contra un rival cridat a guanyar-ho tot un altre cop i que ha invertit en fitxatges per classificar-se per la Final Six europea. Fran Fernández ha avançat al Barceloneta als 4 minuts, però en la següent jugada, Fran Sánchez ha empatat. Ha estat llavors quan el conjunt de Xus Martín ha començat a encarrilar el partit amb un parcial de 0-4 entre el final del primer quart i l'inici del segon amb gols del serbi Víctor Rasovic, Albert Espanyol, Alberto Munarriz i Roger Taull. Amb l'1-5, el Natació Terrassa ha frenat l'atac visitant i ha pogut estrenyar el marcador al descans, 3-6, gràcies a les dianes del jove Oriol Rodríguez i de Ricard Alarcón. Un gol d'Àlex de la Fuente, quan només s'havia complert un minut del tercer quart, semblava donar esperances al Natació Terrassa d'igualar el partit. El Barceloneta, però, s'ha encarregat ràpidament de tornar a posar les coses al seu lloc. 3 gols seguits d'Espanyol han ampliat de nou l'avantatge fins als 4 gols, 6-10. Els agarencs no han llançat la tovallola en el darrer quart i han donat emoció al partit. Un penal transformat per Álvaro Granados i un xut de Sánchez situaven el 8-10 davant d'un Barceloneta que ha errat 2 penes màximes. En els darrers segons, Rasovic, de penal, ha fet l'onzè per al seu equip.
quan jugues contra aquest equip, que és molt diferent a com és el teu equip i fins i tot el teu club, doncs clar, tu intentes sortir amb les millors sensacions possibles, intentant, està clar, sempre, nosaltres sempre sortim a guanyar, independentment de qui vingui, però bueno, com a mínim intentar doncs això, que si perds, que sigui per la mínima, i crec que així ha sigut. El Club Natació Terrassa, cinquè a la classificació a falta de jugar-se la resta de partits de la jornada, arrencarà la segona volta rebent el Mataró. Sortim de l'aigua, anem a agafar peses, parlem d'halterofília. Dissabte es va disputar a Matadepera la màxima competició catalana per clubs d'aquesta disciplina esportiva. L'equip femení de l'halterofília Matadepera es va endur el títol i Andrea Garrido va batre un nou rècord sub-15. El masculí va acabar en segona posició. El Club Halterofília Matadepera es va proclamar dissabte campió de Catalunya per clubs en categoria femenina durant la competició que va organitzar les seves instal·lacions. D'aquesta manera, revalida el títol aconseguit l'any passat. Les halteres Andrea Garrido, Damaris Sosa i Maria Márquez van aconseguir una gran actuació personal, sumant un total de 590,71 punts Sinclair. A més, Garrido va aconseguir a nivell personal alçar un nou rècord de Catalunya sub-15 en la categoria de 53 quilos de pes corporal, amb un pes alçat de 71 quilos al dos temps. En segona posició va finalitzar el Molins de Rei i en tercera el Blanes. En categoria masculina es van intercanviar els papers i el Molins de Rei, tal com va succeir l'any passat, va ocupar de nou l'esglaó més alt del podi amb 1.731,23 punts Sinclair. El Matadepera va completar una brillant actuació i va acabar segon, millorant molts dels seus integrants les seves marques personals. És el cas d'Hernán García de Soria, que va batre el seu rècord amb 20 quilos. El GIEC de Girona va finalitzar en tercera posició. Jornada per oblidar el bàsquet agarenc en categoria masculina, derrotes per al Club Natació Terrassa, el Sant Pere i l'Esfèric, 3 de 3. Els de Jordi Socials, que ja encadenen 6 de consecutives, no van tenir opcions contra el Bisbal Bàsquet. Sant Pere i Esfèric van perdre en els seus desplaçaments a Vilanova i Sabadell, respectivament. Jornada negativa per als equips terrassencs de bàsquet. A la Copa Catalunya va perdre el Club Natació Terrassa i també els dos representants de la primera catalana, el Sant Pere i l'Esfèric. El conjunt que dirigeix Jordi Socials va caure diumenge a casa davant el Bisbal Bàsquet en un dels pitjors partits dels agarencs d'aquesta temporada. El resultat final, 52-81, ho diu tot. Els visitants van dur el ritme del partit des de l'inici, molt ràpids en les seves transicions ofensives i ordenats en defensa, incomodant així l'atac del Natació. Al descans, els gironins ja dominaven per 16 punts de diferència, 31-47. Res va canviar la represa per a un Natació totalment desconegut i que ja suma 6 derrotes consecutives, una dinàmica que l'ha col·locat en penúltima posició. Tampoc milloren les coses per al Club Bàsquet Sant Pere Solmania, que continua ocupant llocs de descens directe a segona catalana. L'equip de Xavi Camacho va sortir derrotat de la pista del Samà Vilanova per 55-42. En un partit amb una molt baixa anotació, els terrassencs van donar una bona imatge contra un rival que ocupa la part alta de la classificació. Al descans només perdien de 2 punts, 23-21, però a la represa el Sant Pere va quedar bloquejat en atac i va deixar escapar la victòria. L'altre representant de primera, l'Esfèric, va perdre la pista del Club Natació Sabadell per 81-61. I en categoria femenina de bàsquet, ple també de derrotes per als equips locals. A la primera catalana, el Club Natació Terrassa va caure a la pista del Sagrada Família de Barcelona per 77-51. A la Copa Catalunya, derbi comarcal entre Joventut Esportiva Terrassa i Cerdanyola, que es va acabar emportant aquest últim per 59-66. Les de Jordi Justribó van anar de més a menys durant el partit. Després d'un bon inici anotador, les visitants van acabar ajustant millor la seva defensa, frenant així l'atac local. Al descans, el desavantatge per a les agarenques era de 10 punts, 25-35. El Cerdanyola va mantenir les diferències a la represa, tot i els intents de la JET per remuntar en els dos últims quarts. El conjunt de Justribó ocupa la cinquena posició al grup segon amb un balanç de 5 victòries i 5 derrotes abans de visitar dissabte el Club Esportiu Joventut L'Hospitalet. El Club de Rugbi Carboners de Terrassa es va imposar còmodament dissabte en el derbi comarcal contra el Sabadell, disputat a Can Jofresa. Els agarencs van guanyar per un incontestable 36-0 i es mantenen segons a la classificació. Va ser un partit molt trabat degut a les nombroses penalitzacions per part dels dos equips.
Els sabadellencs, en la seva segona temporada en competició oficial, van fer gala d'una evident millora de joc i van posar en moltes dificultats els terrassencs. De fet, els carboners només van poder fer una marca arribant al descans amb 7-0. A la segona part, però, els agrencs van començar a trobar forats en la línia defensiva dels visitants que no van poder aguantar el ritme de la primera meitat. Els carboners gaudiran ara de dues setmanes de descans abans d'enfrontar-se contra el tercer classificat, el Futbol Club Barcelona C. El partit decidirà quin dels dos equips acaba segon i puja a Primera Catalana. Tot és a punt perquè aquest divendres se celebri al Centre Cultural una nova edició del concert en benefici de la Fundació Prodis. El preu de la localitat és de 16 euros. El que es recapti anirà destinat a Prodis. El proper divendres 27 de novembre tindrà lloc al Centre Cultural l'onzena edició del concert en benefici de Prodis. Aquest cop els protagonistes a dalt de l'escenari seran el jove pianista Marc Somsí, acompanyat de l'orquestra Ars Mèdica. Somsí, que als 24 anys ja compta amb una àmplia experiència en recitals i que ha rebut diversos premis, interpretarà peces de Henry Purcell, Carl Jenkins, Anita Hewitt-Jones a la primera part i de Mozart a la segona. La segona part és on farem el concert per piano i orquestra número 17 de Mozart. És un concert de Mozart que va composar en una època molt, molt prolífica de concerts per piano. En un any va composar fins a 6 concerts. I és una obra molt, molt viva, molt alegre, cambrística. Somsí ha rebut els elogis d'un dels seus mestres, Miquel Ferrer. Jo crec que és un gran valor del pianisme. No diré només català, eh? Jo crec que... amb aquesta distinció és l'elogi més gran que li puc fer. L'Orquestra Ars Mèdica va néixer fa 30 anys per iniciativa del Col·legi de Metges de Barcelona. Va ser pionera en ser integrada per músics amateurs i avui encara és l'única orquestra de metges de tot l'estat dedicada a la interpretació de la música clàssica. I va néixer per iniciativa d'uns metges que volien fer música i passar-ho bé, però passar-ho bé fent la millor música possible, i això és el que està en els nostres estatuts, fer la millor música possible i disfrutar nosaltres i fer disfrutar els altres. El concert començarà a les 9 del vespre. El preu de l'entrada és de 16 euros i tots els diners recaptats aniran destinats a Prodis. Tanquem edició amb aquesta informació relacionada amb el concert d'aquest divendres de la Fundació Prodis al Centre Cultural. Gràcies per acompanyar-nos durant tota aquesta estona. Recordin que poden seguir, com sempre, l'actualitat a través de Canal Terrassa per la ràdio municipal i per internet, tant a les xarxes socials com al portal terrassadigital.cat. Bona tarda.